de situar en els propers anys és aquesta exigència garantir polítiques de desenvolupament en l'acció exterior. Que hi hagi política exterior a partir de la defensa dels drets humans. També en Amèrica Llatina, també en Colòmbia, perquè darrerament el govern espanyol va començar bé la legislatura, però no va acabar gens bé en Colòmbia. Miren cap a una altra banda, vulneracions de drets humans a paramilitars i d'entorns del president. Política exterior amb coherència amb els drets humans. Aquesta serà l'exigència de la nostra política exterior. Política comercial diferent, jugant un rol distint a nivell de la Unió Europea per garantir també una política necessària com la que existeix i per, en definitiva, permetre una sortida més honrosa a aquests països empobrits. Política de deute diferent a partir de la llei de FESTE i que desproposem que la base sigui la nostra, però que en definitiva aquesta coherència finalment es produeixi. I política de cooperació no tant de pedaços, no tant de notar i més de coherència. Perquè per mi els propers anys el gran repte, i potser dic que no ho sé, el gran repte no és arribar al 100%. Jo crec que el repte ha deixat de ser arribar al 100%, i el repte és la coherència de les polítiques en matèria de desenvolupament, política comercial, política de deute, FESTE, i els instruments que generen i el control que se'n fa. Perquè si no al final implementarem molt l'AOD, l'ajuda oficial de desenvolupament, però el que farem precisament ara que són usos absolutament perversos. Jo volia situar aquests elements per la reflexió i sobretot esperar un èxit en el debat i en la sensibilització en aquest fòrum social